2:45 de la tarda i continuem el Fet a Mida, la vostra televisió local, tot seguit amb molts més continguts, com sempre, molt pendents de l'actualitat i tot el que pugui donar de si la resta d'hora de programa. Molta música tindrem avui, ja avisem que tindrem... Molt bé, nens, molt bé! Ho esteu fent molt bé, això, m'agradeu molt, eh? Ai, és que estic contenta, tenia ganes de venir-vos a veure i dic, tu, ja me'n vaig? Me'n vaig al plató del Fet a Mida. Jo pensava que venia més, però més tard, saps? Sí, no et toca encara. Jo ja m'he vist allà, us he vist a vosaltres, he volgut saludar, he vist tot. És que us haig d'explicar, jo he arribat per aquí, tu ja et conec de fa temps, ja et veia ja quan tu feies quan tu estaves a la ràdio, ja et sabia. Però després et seguia al matí. Em va millor, nena, que facis això que fas ara de tarda, perquè al matí no m'agradava aixecar-me tan d'hora. I tu feies això del Connecticut, ara hi ha la Jèssica molt bé, i m'agrada... Vosaltres dos aquí, m'agradeu, Però una cosa, com és que has vingut? Vull dir, per què has vingut? Que ets benvinguda sempre. Ja pensava que em diuen que no. Ja sé que ens ha vingut a fer. Ens ha vingut a dir precisament, mira, que el programa ho veuríeu molt bé, però hauríeu de fer-ho així, hauríeu de fer això. No, sempre hi ha indicacions que després, si voleu, us les dic. Ja parlaré també amb la directora, perquè aquests seients, ja ho estic veient des de casa, això, nens. I això es veu més dur. Què? Però estan bé. Però això és allò d'esquena recta. Saps el que dura, això? Això és esquena recta. No sé què dir-te, jo això ho veig com... Bueno, això són coses que sempre es poden arreglar. Això, despatx de direcció. Jo vinc a hablar de mi espectáculo, nens. Ja veus com venia a fer alguna cosa. Espectacle. Ara sí. Per interès. Tu també en tens una, eh? Ai, gràcies. Ara sí, la Conxita Català. Home... Sí, el 27, 28, 29 estem a la Planeta, tu, i amb moltes ganes de compartir-ho amb tots, perquè la xarxa, jo ara entrava, no? I entrava per la porta, que això, quina és la meva càmera, Vani? Perquè tu això que ho domines, quina és aquesta vermella? Mira, la que té el llobet vermell, ara ja, la 4. Nens, què vols explicar, va? Nens, que soc la Conxita Català, que no he saludat, i això és de ser mal educat. Jo ja he entrat aquí, per la porta, ja m'han atès la productora, que seria una mica la productora, és, diríem, la cirereta del programa, que fa que rotlli les coses, encara que no ho diuen, la Montse. Ja he vingut cap aquí, he vist allà tota la sala de màquines, la directora, tots allà estan amb unes pantalles, amb uns d'allò. Allò és un estrès, sort que esteu aquí vosaltres. Aquí tan panxos. Bueno, es veu que els hi van dient tota l'estona coses per l'orella, jo això no sé com ho aguanteu. I tiqui. Una cosa. És atretjos. Sí, això. Tota l'estona els van una arracada. Per aquí, no, però, bueno, ho feu molt bé, nanos, ho feu molt bé, la veritat. Jo estic encantada cada tarda allà al sofà veient-ho. M'han tractat molt bé aquí, ja només entrar ja dic, ai tu, ja m'agrada això, ja m'agrada. I dic, home, doncs ja els explico, faig l'espectacle. Però, escolta'm, aquest espectacle, exactament què fas? O sigui, què faig? Jo m'explico la meva trajectòria, he tingut la sort que també m'hi ha acompanyat el meu guia espiritual, el Pep Vila, i explico tota la meva història al llarg de la meva vida, que com tots, i a vosaltres també us passen coses a la vida. Tens moments brillants, i moments que són una mica més durs, Però espera't un moment, que et poses allà i dius, si és la teva vida, l'expliques tal com raja, o hi ha un guió treballat, o de què parles al final? Jo crec que la Conxita guions... Home, jo connecto, a veure, jo connecto amb mi mateixa, amb el que m'ha passat a la vida, i pam, i ho explosiono i ho explico. Que és un confessionari davant del públic. Sí, com un tu a tu, m'agrada més així, més un... Que flueixi, que això està molt de moda ara, que flueixi tot. Ara, que flueixi tot. Com flueixi, doncs va d'una manera o va d'una altra. Que flueixi, sí. Per tant, cada espectacle pot ser diferent, no? Bueno, sí, ja penso... Bueno, hi ha el guia espiritual que té la seva filosofia i també vas una mica per allà, eh? Els guies tenen això, que et guien una miqueta cap on has d'anar, eh? No és fàcil, a vegades. És que, mira, si posem la vista en el retrovisor... Ai, nena, m'he fet les ungles per venir a la tele. Ensenya-les. Fixa't, quines ungles. La 4. Que t'anava a dir, que et vam conèixer què farà ja 2 anys, amb el programa Ens quedem a casa? 2 anys, sí, bueno, ho vaig fer, sí, ens quedem a casa. Quan hi va haver confinament, jo ja feia temps que estava amb la Conxita, ja estàvem fent cosetes, però em van dir, escolta'm, que ens podries ajudar cada tarda, no? Hi ve la Clara fent el programa, fem una conexió. Vaig dir, sí, endavant, escolta'm, sí. Deixem la Clara, Tena, ara us veiem. Mira, que maca que estava allà, ella a casa, jo a casa, veïnes de costat, ens anaven dient coses. Bueno, era maco això, era molt maco, la veritat. Sí, m'ho vaig passar molt bé aquella vegada. Vas tenir alguns moments estel·lars, eh? Sí. Miraves, tu? Sí. Més o menys el mateix pentinat, això sí, eh? Home, nen, sí, la peluqueria. Jo no canvio de peluqueria, m'agrada. No, les perles, el collar de perles... Et cuiden bé, t'ho fan bé, t'arreglen bé. M'ho fan bé. També m'han fet molt bé aquí maquillatge quan he vingut, també. No, he passat per allà i tu, pam, un lavado, tu. T'han deixat molt maca, s'ha de dir, eh? Gràcies. S'ha de reconèixer. Estupenda.
Escolta'm una cosa, que tu deies del guia espiritual. Però què et fa el guia espiritual? Llavors que tu feies tot tu? El guia espiritual, doncs, bueno, clar, et guia, una mica veus cap on van, a vegades tens els xacres mal equilibrats i t'han d'ajudar a equilibrar els xacres, per obrir, i doncs ell et va guiant una miqueta per on has d'anar. Fem-ho bé. Fem una trucada, o com fem ara, videotrucades, en el guia espiritual. El Pep Vila. Ai, sí, el tenim aquí. Què et penses, tu? Ja el tenim aquí. Ai, mira, Què tal, Pep, com estem? Bona tarda. Bona tarda, bé, molt bé. Pep, bona tarda, guapo, quedes molt bé així com en pantalla, tu! Quin fondo que tinc aquí darrere, Conxita? Sí. A mi també m'alegra molt sentir-te. Sí, veig com una mica de cosa bruta a l'esquerra, però bueno, no passa res, no ho veieu, no es veu. Coses del directe. No, allà. Sí. Pep, ara comentàvem, per exemple, que la Conxita Català la vam conèixer fa aproximadament 2 anys amb el programa Ens quedem a casa. Tu quan la vas veure per primera vegada en acció? Jo la vaig veure, deu fer un anyet o així, no? Un any i mig. Sembla que sí, jo amb el temps perdo molt la noció del temps, però em sembla que fa com una mica més d'un any que la vaig veure, me va ensenyar un parell de vídeos i després em va ensenyar el personatge i a partir de la que ella tenia és quan el guia espiritual ha intentat ajudar-la per créixer i per fer-se més gran. Es deixa dirigir bé la Conxita, vull dir, perquè és una dona d'empenta, és una dona amb caràcter. O sigui, no és fàcil, potser treballar amb ella. Es deixa o no es deixa? Es deixa perquè és una persona molt tossuda i això és bo, perquè vol. Sí. I és veritat que té molt de caràcter, i això també fa doncs, que a vegades les coses s'hagin de dir una mica més suaus, però no, té moltes ganes. També té caràcter, el Pep? El Pep és molt exigent, el punyetero. O sigui, a vegades sembla que porti un bisturí perquè hi ha una cosa que surt d'una manera i dius una mica més. I dius, però l'exigència és molt bona. Escolta, ens faltaria un tercer element en aquesta equació. La tercera pota. Que, clar, és la persona que encarna a la Conxita Català. Series tan amable, Conxita, d'anar a buscar la Gisela? Home, clar, nen, sí, clar, ja s'heu ben despistat, aquestes despistes ràpid, el vaig buscar. Pep, nen, ens veiem demà. Fins ara, adéu, guapos. Adéu, guapíssima. Adéu, Conxita. Escolta'm, Pep, aprofitem que ens quedem ara a soles per parlar de la Conxita. És que és una persona tossuda. Com més podríem definir aquest personatge? Aquest personatge, jo diria que és un personatge que en un moment determinat té una decepció a la vida, i se li enfonsen els pilars amb els que ell havia construït, amb els que tenia fe, i a partir d'aquesta davallada intenta buscar quina és una mica la seva espiritualitat, és a dir, intenta buscar llocs on poder-se un altre cop reconstruir una solidesa, on poder estar i viure i estar bé. I és una mica el recorregut, és una mica aquest. El recorregut és una mica veure aquestes indústries del benestar emocional que d'alguna manera ens diuen que no sabem fer pràcticament res, que no sabem menjar, que no sabem dormir, que no sabem fer l'amor, que no sabem res, i que semblem com nens petits que hagin de tornar a aprendre tot. Una mica la Conxita Català fa un viatge per diferents indústries d'aquest tipus i a poc a cada una agafa una petita cosa i al final, amb tot plegat, aconsegueix fer una cosa que no direm perquè desvetllaríem una mica la sorpresa de l'espectacle. Clar, Pep, no sé si precisament pel fet de filtrar-ho tot a través de l'humor, això permet també un punt d'irreverència, un punt de passar-se de frenada, en certa manera, amb temes que poden ser molt seriosos, no? Sí, a mi és el que m'agrada, d'alguna manera. És a partir de la realitat fer-ne una ficció, però alhora també aprofitar-ho per fer crítica, i per passar-nos de frenada, com dius tu, i per posar-nos en coses que poder no hauríem de posar-nos, o potser se'm dona una mica com dir, ostres, amb això, però l'humor és això, l'humor és aquesta capacitat de joc i que, per tant, a dintre del joc no hi haurien d'haver-hi regles, ens en podríem poder riure de tot.
Ens consta que amb la Gisela Puntí, que encarna a la Conxita Català, heu redactat a quatre mans el text d'aquesta obra. Com ha sigut aquest treball a quatre mans? Bé, intens, amb la Conxita intens. Primer vam començar a partir del personatge, és a dir, ella va portar aquest personatge, que jo no el coneixia, me'l va ensenyar, i a partir d'aquí després vam pensar a veure què ens podria explicar la Conxita Català. I aquesta escriptura, que sí, realment és el que hem fet, hem escrit, però diguem-ne que ho hem fet d'una manera teatral. I per fer una escriptura teatral, almenys de la manera que treballo jo, és treballar a partir del seu personatge, d'enfortir-lo, de fer-lo fort, per tal que pugui explicar. I a partir del que ell explica, del que ell improvisa, jo recullo. Després, a partir del que recollim, fixem, diguem, ens agrada això, no ens agrada allò, i anem construint a poc, escena per escena, fins que finalment acabem tinguent un guió escrit. Bàsicament, el treball és a partir de la seva improvisació, del que jo rebo, i després de sobre el que jo rebo, que ella m'ha donat, jo li retorno, i ella me torna a donar, i jo torno i anem fent aquest retorn, fins que anem escrivint. Després, un cop està escrit, escena per escena, després és on potser anem a filar més prim i anem a dir, ostres, a veure, això diguem-ho més bé, o això apretem més aquí o apretem més allà. Però el procés seria aquest, és a partir d'improvisació. Doncs escolta'm, podem escoltar l'altra cara d'aquesta versió amb la Gisela Puntí. Gisela, què tal, com estem? Molt bona tarda. Molt bé, bones de nou, Pep. Bé, contenta, sí. Ja t'estava escoltant ara això que diu ell d'anar filant i anar repetint, i a vegades molta frustració perquè dius un altre cop i un altre cop, però bueno, és el que diu ell, la repetició i la tècnica, que jo en el meu cas no la dominava i que gràcies al Pep doncs no és que la domini, però hi he entrat una miqueta, i he anat podent perfilar una miqueta. Sí. I ara que esteu els dos aquí a veure, això anem ja una mica de cara a barraca, 27 de gener. 27, 28 i 29. 27, 28, 29, 27 és l'estrena, diguéssim, allò, primer dia, a la Planeta de Girona. Com van les papallones a l'estómac? A veure, Pep, va. Després la Gisela, que ja veurem. Jo estic molt tranquil. És tranquil, és així, és així. Jo penso que la Gisela ha fet un bon treball i sempre, és veritat que té raó la Gisela, soc exigent perquè mai acabo d'estar del tot content. I acabarà l'estrena i per més bé que vagi, jo sempre encara hi veuré 2 o 3 cosetes que diré, ostres, no, això podria estar més bé. Però estic tranquil, és a dir que les papallones vindran divendres. Divendres, quan estigui això a punt de començar i jo no pugui fer-hi res, absolutament res, perquè tot serà de la Gisela, aquí és on t'ho passo fatal. Molt bé, a partir d'aquí, aquest missatge de calma per la Gisela. Gisela, com ho portes tu? Ho porto molt tranquil·la, no passa res, responsabilitat màxima. A veure, puc dir que la setmana passada estava molt nerviosa i finalment vaig respirar i vaig dir, ok, estrenes el 27, 28, 29 a Girona, és el primer espectacle dirigit i tot el que implica, però he fet bona feina, m'ho he currat i m'ho aniré a passar bé. Hi haurà nervis, clar, però si no hi haguessin nervis seria com si no m'importés gaire, no? Tens allò, és normal que hi sigui, no? I amb ganes de poder donar el millor de mi, no? La millor versió aquell dia. Sí. Ara dic que el Pep Vila no ens acompanya avui no perquè estigui fent el seu particular homenatge a l'Ens quedem a casa, sinó perquè estàs de bolos per altres feines que tens, no? Estic a Astúries, estic a Gijón, dirigint un espectacle amb una companyia d'aquí i ara hem fet una pausa per poder estar una estona amb vosaltres i amb la Gisela i ara un cop tanquem i tornem un altre cop. Doncs t'agraïm moltíssim, Pep, que ens hagis atès al Fet a Mida. Estarem, evidentment, expectants a la teva tornada fins a aquell últim moment en què ja no puguis fer res en l'estrena d'Ara sí amb la Conxita Català. Gràcies i fins aviat. Me deixes afegir una coseta? Endavant. Jo també estic tranquil perquè hem fet un parell de passes amb gent i a la gent li ha agradat, tu. Ho dius com em sorprèn. Això és bo, avui, això és bo. I ho han entès, també és molt bo. Ho han entès i dius, però has entès allò que... Sí, ho he entès tot, però tot, hosti, ja està. Molt bé, doncs l'èxit està garantit. Pep, moltíssimes gràcies i fins la propera, que vagi molt bé.
A vosaltres, Adéu. adéu-siau. Adéu. Gisela, pren possessió, sisplau. Vinga, estirada o sentada, com va Com això? vulguis, com vulguis. Al teu gust. És a dir, tant. si et ve a posar-te en plan diva, no frenarem, però... No cal, humilitat sempre. Parla'ns de la Conxita, va, que és un personatge que ja el coneixem a les televisions locals des de fa un parell d'anys, però, ostres, quin pas ara, pujar en un escenari i enfrontar-te amb un directe, veient a la gent cara a cara, no? Sí, la Conxita, jo me l'estimo moltíssim, la Conxita m'hi ha enrabiat moltíssim, que és el que dèiem ara, perquè és un treball lent, de temps. El Pep m'ho va dir molt clarament, diu, si ens embranquem en un projecte i t'haig de dirigir, Gisela, això és un any llarg vista. Diu, jo no faig fast food i jo treballo així, s'ha de posar dintre la Conxita, has de sentir, han de passar coses, se t'han de moure coses. I com deies tu, la Conxita, clar, va començar abans de la xarxa, jo ja feia improvisacions, tot molt sempre des de la improvisació, perquè a mi m'agrada improvisar, no m'agraden els guions, he estat sempre així, i amb ràdio i amb tele sempre havia fet igual. Però clar, quan dius tu, ara ho vols fer una mica més, no vols créixer una mica més, implica un guió, implica que sorgeixi mitjançant la improvisació, com explicava el Pep, i que surtin idees i que d'aquí puguis anar estirant el fil i crear una història que sigui més o menys interessant. I ves que, clar, sí, fa respecte, sí. Però ja, quan t'hi poses... Respecte i il·lusió, perquè se't veu a la cara. Molta il·lusió, em fa molta il·lusió, sí. La setmana passada estava com una mica més cagadeta, perquè vaig dir, això va en sèrio, vaig començar a veure les promocions i dic, Gisela, què has fet? O sigui, calia fer una estrena així, 40 minuts, tot és text. Clar, i dius, hosti, doncs sí, perquè he après moltíssim. O sigui, he après tant que només per això ja valia la pena. I amb el Pep és el que he après, més tècnica, un guió, aprendre amb un guió que dius, per molta gent els hi és fàcil, a mi memoritzar em costa moltíssim, moltíssim. Memoritzo, però després... Fins i tot havent-lo escrit tu a quatre mans amb el Pep. Totalment, em costa molt. Perquè dius, mira, com que més o menys dius, ha sortit del que cap, m'hauria d'anar sonant. I em sé el text i saps què faig? Després li canvio les paraules. O li canvio una frase i vaig canviant jo. I ell em diu, hosti, no... Després ja em deixa fer el que vulgui, però clar, dius, segueix una línia, perquè si ho fem així, aquí hi ha una brometa que potser la gent pillaran. Si tu m'ho canvies, no ho entenen, no s'agafa tant, no? Sí, perquè m'és molt còmode improvisar i vaig cap allà. Però per això m'ha servit, no? La Conxita m'ha servit per dir, vinga, va, para i has d'anar per aquí i com es pot fer d'aquesta manera, no? Sí. Amb el Ens quedem a casa vas tenir la sensació que aquest personatge tenia precisament el recorregut que està tenint ara? Que era un personatge de camí llarg, de mirada llarga? No, perquè jo, abans del Ens quedem a casa i durant el Ens quedem a casa, era un divertimiento. Jo em posava la perruca, em posava les ulleres i improvisava. I em deien, has de gravar una peça d'un minut, ok, avui què parlo? Va, avui em fa mal l'esquena, va, doncs parlem d'un massatge amb una pilota de tenis. Coses així espontànies. I jo ho anava veient, però hi va haver un moment que de cabarets o improvisacions que em deien, pots fer una actuació de 10 minuts, jo la feia, jo veia que sortia i funcionava la Conxita, perquè amb el públic funciona, hi ha com un feeling. Però vaig dir, clar, si vull fer alguna més, només una improvisació, la gent diran, apaga i vámonos, no? Ja en tenim prou de la Conxita. I per això va ser que vaig dir, ara sí, necessito un director i necessito que pugui tenir recorregut. Llavors ets tu que vas a buscar en el Pep Vila? Sí. Jo vaig veure l'espectacle La Fresca, que és un espectacle d'una cadira gegant, no sé si sabeu quin és, que roda i que és un personatge també així, com de Teresina, i vaig dir, qui ha dirigit això? Vaig veure que era el Pep i altres amigues que vaig conèixer al Festival Internacional de Pallasses al Circ Cric, em van recomanar i em van dir, per lo que tu vols fer, que pugui treballar bé el personatge és el Pep Vila. I vaig dir, jo on viu el Pep Vila? A Tor, al costat de l'Escala. I vaig dir, això no està aquí al costat. I clar, vull dir que a banda implica una hora i mitja per anar a arribar allà, assajar... Bueno, tenia clar que ho volia que ho fes ell. Sí, i em va agradar molt la primera conversa que vam tenir, em va explicar com em podia ajudar, com em podria guiar, i vaig dir, doncs, em tiro, vinga. Clar, però Gisela, la Gisela és un amor, i és que és així, ella és espontània, és fresca, sempre riu, és encantadora. Graveu-m'ho això, que això m'ho posaré... Però és que no estic dient cap mentida, jo crec que tothom en aquesta sala que et coneix i la gent de la xarxa ho firma igual que ho firmo jo. Però saps que tant la improvisació com l'humor és el més difícil que hi ha sobre un escenari. Vull dir que tela que et tires a saco, perdoneu l'expressió, amb tot el que això implica. Vull dir, ole tu, no? Ole tu. Però la gent em diuen, fa molt riure el teu espectacle? Jo no sé si ho dic per curar en salut, però dic, els passes que hem fet hi ha gent que riu. Però jo dic, mira, a l'espectacle sortiràs amb un somriure a la boca.
Això sí, que sortiràs a carcajada limpio, jo no la veig, la Conxita, però sí que és tan entranyable que entres en el seu món i en el seu joc, no? Que no pot caure malament, vaja, no pots passar una mala estona. Però sí que us haig de dir una cosa, que la Conxita era d'una manera com la vèiem, ens quedem a casa, que era molt naïf, molt somriure, que tenia molts tocs de la Gisela, i ara la Conxita, que ja si la veieu també amb la foto de promo així, té una cara més d'allò, és una mica més fosca, no? Perquè tots tenim aquesta part fosca i realment tu quan veus un escenari, per veure algú happy, naïf, no t'aporta gaire, necessites veure una mica més aquesta part fosca i hem tirat més cap allà. Vull dir que ho veureu, que qui vingui a la planeta veurà. El personatge també ha d'anar evolucionant. Pots fer un moment així amb el cabell, perquè vull veure ben bé la pose de cara de Conxita? Mira, com prepares així? Mira, veus? És que és una altra persona, La caracterització és brutal. Clar, la cara. Com deia la Vanessa, tu sempre has estat una persona molt positiva, molt enèrgica, però, clar, hi ha un moment en què tu dius, vas fer el curs de pallassos, de pallasses. En quin moment tu veus que el clown és un camí que a tu t'agradaria recórrer? Mira, jo vaig entrar al clown, jo soc terapeuta Gestalt també, perquè, com us dieu, m'agrada molt tots els camps, vaig fer la formació i allà vaig conèixer un terapeuta clown que treballava el clown des de les emocions. I jo vaig dir, això m'interessa, però després vaig dir, això m'interessa, però vull el més gamberro, vull el clown, que no sigui terapèutic, el clown. I a partir d'allà, que això devia ser el 2015, vaig entrar-hi i vaig començar-me a formar amb diferent gent. Jo ja havia fet teatre, o sigui, des dels 7 anys que jo feia teatre. Ja em venia això. Però el clown jo crec que va ser aquesta època, més o menys 2015 o així. Saps? Que vaig entrar-hi per aquesta vessant més terapèutica i vaig dir, doncs tirem més per l'altra, que m'interessa més, i vaig començar a veure gent, a anar a cursos amb gent, a nodrir-me de gent que per mi eren referents i vaig dir, vinga, endavant, no? Posa noms i cognoms en aquests referents. Què seria? La gent, per exemple, del Circ Cric, alguns altres pallassos o pallasses? Sí, el Circ Cric per mi un lloc de referència, el Festival de Pallasses és una reunió de pallasses. En allà mateix a Sant Esteve de Palautordera? Sí, és internacional, ve gent de tot el món, hi ha gent superpreparada, supervàlida, i el bo és que trobes, jo quan vaig entrar, que és difícil al principi entrar-hi, però vaig escriure com una carta de recomanació, sisplau, que tinc molta il·lusió, em va molt de gust. Vaig poder-hi anar i vaig conèixer pallasses que em van ajudar molt a obrir una mica la mirada. Per dir noms, doncs hi havia la Catherine ens va fer un curs, la Dafne també, o sigui, gent que a nivell internacional tenen molt recorregut, que aquí potser no els hem vist tant, però que amb una humilitat t'explicaven tot el seu treball. La Montse Mantés, la Montse Trias del Circ Cric, tot el seu procés que porta a nivell de clown i la mirada del clown femení, que durant molts anys ells ens ho explicaven. Hem estat a darrere picant pedra perquè l'humor era cosa d'homes, i per sort les coses estan canviant, la Pepa Plana també. I tota aquella gent a mi, com em vaig anar nodrint, i vaig dir, doncs mira, jo vull anar per allà, També vaig estar amb el Django Edwards, que el vaig conèixer, i vaig fer com uns altres espectacles que no tenien res a veure amb la Conxita, una cosa més performàrtica, una performance molt d'una altra caracterització, però d'allà també vaig anar bevent, com veient una mica de cada un què em podia portar i què podia jo agafar d'allà. Escolta, què té el món del clown que t'ha enganxat o et va enganxar tant i que de fet encara hi continues? Què té? A mi m'agrada perquè és una forma de, com entre gamberra i poètica, de poder-ho dir tot, d'enriure-se'n de tot i sense pudor, no? Com vull dir, amb el teatre ho pots fer-ho, sí, però és que amb el clown i amb el pallasso és com, pots imaginar el que vulguis i ho pots fer-ho. I si ho fas, arriba, no? Com si ho fas de veritat, arriba. I és això, jo crec, que el que m'agrada, aquest joc, aquest jugar, aquest dir, mira, ara em converteixo en això o ara aquí em passa això i canvio totalment, no? I deixa'm que m'agafi el clown terapèutic, que tu l'has citat, que pot sonar una mica com estranyot, no? Perquè el clown és una manera d'interpretar sobre un escenari, però el clown terapèutic, exactament, de què va això, Gisela? Mira, jo vaig fer, com que vaig fer la formació Gestalt, que soc terapeuta Gestalt, no exerceixo, també vaig fer la formació amb Claudio Naranjo, que és la dels SATs, i allà es feia molt teatre i clown terapèutic. I tu diràs, clar, què és això? Com s'engloba? Doncs, en el fons, si tu anaves a la classe, era una classe de teatre, una classe de clown, però hi jugaven en joc les emocions. I ben dirigit o ben guionat per una persona ja terapeuta que sap una mica gestionar les emocions, potser hi havia gent que els hi sortien temes prou forts a la seva vida, no? Que allà els podrien com traspassar. I realment funcionava. Jo ho vaig veure i vaig dir, Déu meu, no? Això funciona.
des d'aquesta vessant. Des del teatre sembla que tot és molt ha-ha-hi-hi i pots fer-ne una petita obra mostra i des d'allà la cosa potser es va diluint una miqueta. És veritat que s'ha de fer amb bons professionals, perquè són temes molt delicats i molt fins, clar. Jo quan vaig entrar... de psicologia, la qual cosa anem en compte i fem-ho bé. Jo quan vaig entrar per aquí això ho vaig veure i vaig dir, està bé això. Vaig dir, però no, vull l'altre, que és una mica més gamberro. M'agrada més. La Conxita és molt gamberra. Em pregunto si tens altres personatges o el coquet de crear altres personatges a banda del de la Conxita Català. Home, ara mateix, perquè abans de la Conxita m'hi he creat diversos. Això és com una possessió, és a dir, quan tens allò acabes imbuït d'aquell únic ésser. Clar, jo ara amb la Conxita tenim una relació molt intensa, s'ha de reconèixer, però jo tinc ganes la Conxita, o sigui, per una banda la Conxita estrenarà a la Sala Planeta i per l'altra la Conxita no només farà l'espectacle ara sí, l'objectiu de la Conxita és que també anirà, presentarà gales, presentarà pregons, events, o sigui, té com dos vessants. Una és el seu espectacle, que explica la seva trajectòria personal, el seu camí de vida, i que al final de l'espectacle heu de venir perquè passa una cosa que no us puc explicar. Això també ens ho ha dit el Pep. Sí. És que dona la volta, però és que no ho puc explicar. No, deixeu així, clar, perquè si ho expliquem tot, malament dona la volta, però sí, per almenys de moment els que han vingut a veure... Mira-li la cara, té unes ganes de dir-ho, però saps? No ho diguis, no, perquè escolta, m'he de deixar una miqueta d'emoció també. Però hi ha el canvi allà, no? Tinc ganes de més recorregut amb la Conxita, primer amb l'espectacle, i sempre tens ganes, perquè dèieu, no crearé res més, que això és molta feina i quins mal de caps i no sé què. I l'altre dia pensava i deia, ai, mira, potser un altre... Més enllà, per cert, de l'espectacle a la Planeta, hi ha previstes altres funcions en altres municipis? Després hi ha gira, després de Girona, d'aquests 3 dies d'estrena. De moment tenim els 3 dies a la Planeta, després venen 3 dies a la xarxa de cafès teatres de Girona, a Sarrià de Ter, Maçanet de la Selva, que ho busquin, per Instagram, si volen ho tinc tot penjat, i a Manlleu, la meva terra, el 26 de febrer, o sigui que estic molt contenta, i amb ganes que n'arribin més i que puguem una mica... que pugui anar fent ruta per Catalunya, la Conxita, no? Que pugui ensenyar l'ara, sí. Sé que cada funció és especial, però a Manlleu, en aquest cas, com dius, a casa teva, ha de tenir un plus, ha de tenir un què. Al final, allò de ser profeta a la pròpia terra té aquest cuc de més, no? Sí, jo tinc moltes ganes de Manlleu i mira, et dic una cosa, m'agrada que Manlleu sigui després de l'estrena, que no sigui l'estrena, perquè així no tinc tanta pressió, tu, perquè dic, mira, a la Girona ja, escolta'm, que la gent de Girona, atenció, tothom que vingui a Girona, jo ho donaré tot, Però dius, clar, després vindran aquests 3 bolos més a la xarxa de cafès teatres i quan ja hagi fet tot això me'n vaig a Manlleu i dius, escolta'm, potser podré estar relaxada i tot, saps? Serà més rodadet, vull dir, ja vulguis que no, el rodatge s'agrairà. Totalment. Sí. O sigui, ja que has de quedar bé amb la gent de casa teva... Correcte. Queda-hi bé al 100%. Això. I penso, bueno, mira, he tingut sort, no?, com ha anat la cosa. Però ja hi ha hagut alguns passis en públic. Qui hi havia en el públic? És a dir, són cares conegudes per allò de posar-hi pressió extra o com va? És gent aleatòria? Familiars del Pep, familiars meus, amics, coneguts, gent també una mica del món, per donar-nos el feedback. Oi que et diuen? Perquè és un públic molt especial. Hi ha una predisposició, però al mateix temps, per part de l'artista, imagino, dalt de l'escenari, amb un públic que et coneix tant, vaja, aquí sí que els nervis poden fer perillar el vaixell. Bueno, jo crec que els nervis hi han de ser-hi, però no t'han de dominar, no? Tu portes el timó, no? Tu vas allà i dius, jo vaig per aquí ara, amb els nervis o sense els nervis, però jo vaig per aquí, ja ho tinc clar, no? I què et deien? Què us deien? I ens deien de tot. Mira, entenien la història, que al principi, quan ho ha dit el Pep, tu dius, home, òbviament, si fas una història l'han d'entendre. No és tan obvi. A vegades vas a veure coses i dius, i què em volien explicar? No en tinc ni idea. I ves, s'entén la història, que és el que em deien, el ritme els hi agradava, i al principi sí que ens va anar molt bé quan van venir, perquè, per exemple, jo anava com molt ràpida pel ritme, van marcar ritmes, van fer pauses que potser la gent era massa informació de cop. Ens va anar molt bé el feedback. Sí, de fet, demà tinc un altre passe. Sí, el Pep torna avui a la nit i demà al matí tenim un passe. Ara a veure, tens l'ara sí pel davant, que és moltíssim, però, escolta, Gisela, i passar-te a la banda interpretativa, diguéssim, no humorística, això t'ho has plantejat mai o què? Ai, no ho sé, mira, jo com que jo ja venia de la ràdio i de la tele, ja vaig fer com la vessant presentadora Gisela, després el clown m'ha agradat perquè és com un altre món, i després jo em veig en aquest, com en personatges, en una altra història, m'hi veig més des d'aquí, més des de personatge, sí.
Ara sí, potser pot canviar, la cosa, Però però... algun dia et veurem fent, no sé, un Hamlet, tu, jo què sé. Ai, no ho sé, no ho sé, a vegades... En respecte a Hamlet, però ara mateix ho penso. Deixa't anar Un altre registre, Deixa't anar un altre poc, registre. Bueno, escolta'm, tampoc tenia pensat fer un segon personatge i ja el té mig embarrinat, Sí, clar, jo em vaig apuntar. Girem la pregunta, per tant, si no contemples, per exemple, entrar en l'art dramàtic, et veus o t'agradaria dedicar-hi el 100% del teu temps professional a aquesta vessant de clown, de treballar amb personatges per fer-nos riure a No tots? que la necessitem com a productora de la xarxa. Ja ho sé. No te'n vagis, Angela. Els companys m'entendreu, però és que ja veieu que també té talent amb això. No, m'agradaria, però també m'agradaria no vendre'm, no m'agradaria actuar perquè toca actuar, fer un personatge perquè l'haig de fer, o sigui, jo faig la Conxita Català perquè em ve de gust fer la Conxita Català, em poso amb tot aquest merder perquè em ve de gust. No m'agradaria, com sento que passa, que has de fer tal cosa o has de fer tal personatge perquè has d'arribar allà i has d'arribar a final de mes, no? Aquests peatges a mi em tallen una miqueta. Per tant, ara i aquí no m'ho plantejo. Que bé, la seguirem tenint de productora. Estaré Estaré. Perdoneu l'egoisme. I m'agrada la producció. O sigui, jo crec que les dues coses, de moment, ja es veurà, després mai se sap, això. Gisela, l'enhorabona, Gràcies. sinceres, ja ho saps, per tota la feina que sempre fas amb la xarxa i especialment per aquest ara sí amb la Conxita Català, moltíssima merda amb totes les funcions que vinguin per endavant i per més Conxita. Merci, guapos. No, hi ha un plaer. Escolta'm, estar aquí al Fet a Mida i que haguem fet aquest festival, que hagi vingut la Conxita, el Pep Biel, això és un regal. Merci, bonic. Gràcies, Gisela. Que vagi molt bé, Espereu, Gisela. No marxeu perquè tenim la tenim cirereta, més. el teaser d'aquesta obra que s'estrenarà a la Planeta de Girona els dies 27, 28 i 29 d'aquest mes. La Conxita Català. Impressionant. No tinc paraules, però tinc imatges. No, ho entenc. Sempre he estat al teu costat. No t'he fallat mai. No diu res, Et busco i no et trobo. On ets? Sort que va arribar la llum. Pujarem dalt del cim amb el cor alegre. Baixarem a les valls quan es faci fos. Carrera revolucionària, hippie, sexe, droga, rock and roll. I jo, terra firme, idees clares, neta, polida, ordenada i de tant en tant una copeta d'aromes de Montserrat. Jo vaig començar a respirar i relaxar, respirar i relaxar, i respirar i relaxar, i respirar i relaxar, i respirar i escolti! Nenes, hem de sortir passi el que passi. Hem de sortir i viure al 100%, perquè juntes som la força. Juntes podem amb tot. Juntes farem el que voldrem, perquè tenim uns ovaris molt ben posats. Ara sí, la Conxita Català a la Sala La Planeta de Girona els dies 27, 28 i 29 de gener.